vaig començar perquè tenia necessitat de menjar aliments de qualitat. I anava al mercat o a qualsevol establiment i no trobava els aliments que jo volia. I llavors vaig decidir muntar la meva pròpia empresa d'agricultura ecològica. Nosaltres tenim finques a Gavà, Viladecans i Sant Climent de Llobregat. El total de la nostra explotació són actualment 20 hectàrees d'horta ecològica certificada. Un cultiu ecològic, primer de tot, ha d'estar certificat i es diferencia amb el sistema productiu. Aquí, com veieu, alguna herba que altra hi ha. No es fa servir, sobretot, pesticides de síntesi ni herbicides, i tot és bastant manual. I aquí el que busquem és el futur de tenir un sòl viu que tingui molt de futur, que jo vingui 20 generacions després i que tingui un sòl de qualitat perquè ells puguin treballar. Nosaltres fem cultius d'horta ecològica tot l'any. A l'estiu més tot el que són tomàquets, pebrots, esvergínies, enciam. I després tenim cicles continus de producció. Arribem a l'hivern fins a 40 varietats, d'elles 10 en lineal. Lineal vol dir que sempre en tenim. Collim el seu punt òptim de maduració, per tant obtenim unes propietats nutritives molt millor que altres que fa un de llarg recorregut.